Bon dia a tothom. Bé, certament la seguretat ciutadana és un tema que preocupa moltíssim a la nostra societat i als nostres veïns. I és un tema que cada vegada ha anat incrementant la preocupació dels veïns dels nostres pobles i ciutats, perquè doncs, els actes incívics s'han anat incrementant, especialment després del fi de les restriccions de la pandèmia, amb els coneguts botellots i amb els robatoris que hi ha en les urbanitzacions i en les cases que patim els municipis petits. La meva aportació amb aquest debat, doncs és això, no? La visió de la seguretat ciutadana des d'un municipi petit, on acabeu de veure que la contractació d'una seguretat privada, d'una seguretat per un municipi petit, doncs és una complicació i una complexitat que difícilment els nostres secretaris, que venen uns dies, unes hores, a prestar-nos el servei, poden abordar. La Diputació de Barcelona ha començat a prestar doncs, aquest servei d'assessorament en la contractació pública en els municipis petits, però realment doncs, és un hàndicap que tenim els municipis petits. La pressió dels nostres veïns realment doncs, és important perquè, com he dit abans, és una preocupació doncs, molt latent, no? Penseu que molts municipis petits hi ha molta segones residències que pateixen robatoris entre setmana, i això fa doncs, que la pressió veïnal en els ajuntaments sigui important. Quan intentem abordar, doncs, buscar solucions per això, per exemple, amb videocàmeres de videovigilància a les entrades i sortides del poble, ens trobem doncs, amb la complexitat, primer, de la contractació, com heu vist i com he dit abans, i després amb la gestió d'aquestes dades, no? Que la legislació vigent actual i la llei de protecció de dades doncs, ens suposa realment una complexitat més afegida amb aquesta gestió. Per tant, i per acabar, us diria que des de la visió d'un municipi petit caldria una modificació o una adaptació legislativa a que sigui més fàcil per a aquests municipis poder prestar aquests serveis a la ciutadania. Perquè, entre altres coses, no tenim policia local, no tenim vigilants. La nostra policia són els Mossos d'Esquadra que, val a dir, que fan el que poden, no? Perquè doncs, quan tens una incidència en el municipi, en el poble, doncs truquem als Mossos d'Esquadra i tenen multitud d'incidències i venen quan poden. Per tant, creiem que això de la videovigilància és una solució dissuasòria, no? Però que caldria fer alguna modificació legislativa perquè doncs, fos més fàcil la seva implantació a tots aquests municipis. Veig un alcalde d'un municipi petit, també, que segurament m'ha entès perfectament el que deia, no? I també ho pateixes, oi, Pere? Bé, doncs, no sé, moltes gràcies per l'atenció i si es pot recollir aquesta demanda que des dels municipis petits fem, doncs benvinguts. Gràcies. Moltes gràcies, Josep. Gràcies, Josep. Bon dia a tots i a totes. En primer lloc, agraïment per poder adreçar unes paraules, evidentment, en aquesta doble funció que avui representaria, que és el vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis, que, perquè no ho sap, és l'entitat municipalista que agrupa la totalitat del món municipal, diputacions, consells comarcals, i també d'un ajuntament com el de Molins de Rei, població mitjana, 26.000 habitants de l'àrea de Barcelona,
Per tant, dimensionat en el fet que té un cos de policia local d'aproximadament uns 35 agents, però que també, evidentment, està obligat, i ho fa molt bé, està en diàleg permanent amb els responsables de seguretat pública, com són els cos de Mossos d'Esquadra, del qual no tenim cap mena de queixa, al revés. Un diàleg molt fructífer i uns dispositius en diversos moments a la via pública, amb oci, festivitats que després m'hi abordaré, doncs important i fructífer. Però permeti'm que abans de començar ja en l'exemple pràctic de Molins de Rei, jo crec que si parlem de seguretat, d'entrada primer de tot, i en aquests moments, venim d'on venim i on estem, s'ha de fer un reconeixement explícit a tots els cossos de seguretat d'aquest país, també als agents de seguretat privada d'aquest país. Un cos que, cal dir-ho, en 18 mesos ha estat tensionat, evidentment, que hem patit la crisi més important que mai haguéssim pogut imaginar, que ens va tenir a tots tancats a cases durant 3 mesos, però hi havia uns cossos de seguretat que continuaven fent la seva feina, són els que mai deixen de treballar i mai deixen de prestar la seva funció de vocació pública de la seguretat, i inclús també, evidentment, els professionals de la seguretat privada. Per tant, el reconeixement d'entrada a la tasca que van fer. Jo ara agafaré, això de parlar l'últim, permet també agafar alguna idea a cadascú, el Joan Miquel Capell, no?, que deia aquesta idea de seguretat, privacitat i justícia social també, no? Jo permeti'm una segona idea i segon concepte, no? Si parlem de seguretat, jo diria que és molt sa que en fem debat públic del que és la seguretat, però si em permeten, no des de la dicotomia que sembla que hagin d'estar confrontades i o fem seguretat o mantenim privacitat. Crec que el debat és sa que l'abordem sense priorismes, amb l'objectiu final de garantir societats segures, però que no poden tancar-se a la incorporació, evidentment, d'elements tecnològics que no existien fa 140 anys o no existien feia 10 anys. I que, per tant, ens han d'ajudar, són eines que ens han de permetre mantenir nivells o garantir nivells de seguretat. Ara bé, el debat s'ha de fer, és enriquidor, des de la perspectiva que tampoc podem perdre, doncs, segurament privacitat, però des del sentit que, evidentment, si volem una justícia social, si volem societats justes, la seguretat té molts elements, però la seguretat és indispensable. I en això coincidim plenament, és absolutament indispensable. Per tant, aquest debat és sa. Permeti'm, si jo faré ara una dicotomia, que és portar-lo a una altra qüestió. El debat que els alcaldes sabem que no és sa, és quan l'element de la seguretat es posa com l'únic element del debat públic a un poble o una ciutat denunciant la manca de seguretat. Aquí estem molts, nosaltres. És l'únic que no... Per tant, hem de treballar perquè el nivell de seguretat, reconeixent entre nosaltres que un dels valors que segurament no ens reconeixem prou a vegades, trets de la nostra societat, és que és una societat en termes generals segura, sobretot si ens ho comparem amb les societats del nostre entorn. Perquè potser algú també, a vegades, els focus els han d'ampliar, no? Potser algú pot tenir la tendència de pensar, bé, és que això és la norma. Permeti'm la comparació, eh? Ni la norma és el nivell de vacunació que ha assolit aquest país, ni la norma és el nivell de seguretat que té aquest país. Que ho hem de millorar, efectivament. Que sabem que precisament perquè tenim el nivell de seguretat que tenim, quan tenim un problema de seguretat en el municipi, doncs crea més alarma, evident. Per això hem de treballar conjuntament. Després, permetin ja entrar una miqueta... Bueno, m'havia apuntat una sèrie de dades, però tampoc em voldria llargar més, perquè també, quan m'havien dit de parlar aquí, dic, home, he de dirigir-me a un sector, no? A uns professionals i també de què estem parlant, no? També, doncs, m'havien adreçat a l'informe del síndic de Greuges a Catalunya, que parla de seguretat privada, i per dimensionar el que estàvem parlant, no, també. Escolteu, estem parlant al final d'un informe del 2016, aproximadament de més de 12.500 professionals de la seguretat privada, que es poden ampliar a 14.000, però també que si ho ampliem als cossos de seguretat pública, parlaríem de més de 16.600 Mossos d'Esquadra, de més de 10.700 policies locals repartits en 213 cossos de policies locals
i també en més de 6.600 membres dels cossos de seguretat, tant de, evidentment, Policia Nacional com Guàrdia Civil. Per tant, home, estem parlant d'un sector públic i privat doncs de forma important i molt dimensionat. Tercera idea. Escoltin, el Joan Miquel ho ha dit perfectament, no? Entre tots hem d'afavorir i, diguéssim, fer pedagogia dels nivells competencials, és evident. Però és tan evident aquesta raó que encara hem d'ensenyar molt com està organitzat el nostre administració, el nostre estat, com el fet que la resposta que no podem donar als alcaldes quan ens adrecen en els municipis és: escolti, miri, vagi al municipi al costat que hi ha la seu dels Mossos d'Esquadra. O vagi aquí a la policia local, que malgrat té competències, sabem que la competència de seguretat pública és dels Mossos d'Esquadra. Això és l'únic que no podem dir. És l'únic que no podem dir. Nosaltres hem d'abordar la problemàtica. No som aliens a la problemàtica dels nostres veïns. Sigui perquè tinguem competències o no, o sigui perquè som sensibles i aixequem aquesta demanda, aquest problema, a la solució dels diferents nivells administratius i dels diferents cossos. I vaig ja a la quarta idea, que és el cas pràctic de Molins de Rei. Ni Molins de Rei, insisteixo, un municipi amb un cos de policia local, amb perfecte diàleg i treball conjunt amb Mossos d'Esquadra, però jo diria que ni un de més gran, ni evidentment el Josep Tarín ens ha dit, no?, d'un municipi més petit. No ho podem fer tot amb els cossos de seguretat públic. Entre altres coses perquè tenim moments de molta necessitat, puntuals, que entre altres coses no podem dimensionar els nostres cossos per aquells moments. I jo en aquest sentit parlo de dos moments a Molins de Rei importants, i ara permeti'm que quan els alcaldes saben que tenim un moment per parlar fora, sempre afegim la falca d'agents comercials del nostre municipi. Per tant, si no coneixen, els hi anunciaré el que és un de l'aconteixement més important que té Molins de Rei a l'entorn del primer cap de setmana de febrer, que és la Fira de Candelera. És una de les fires de Catalunya més importants, més antigues, 170 anys ininterromputs. 50.000 metres quadrats de via pública ocupada per una fira que té 3 dies d'activitat, però que es munta en el decurs dels 10 dies previs i es desmunta en la setmana següent. Com poden entendre, una fira d'aquestes dimensions, que treu de l'entorn d'unes 250.000 persones i visitants acumulats en el decurs dels 3 dies, té un desplegament de cossos de seguretat. Té un desplegament de cossos de seguretat entre la policia local i els Mossos importantíssim, però és insuficient, evidentment, per garantir moltes coses. Per garantir d'entrada la vigilància de les casetes, per vigilar l'aforament, per vigilar moltes coses que, evidentment, la nostra experiència és que anem, evidentment, a la seguretat, a les empreses de seguretat privada. I un altre de més comú a molts ajuntaments, és evident, tenim també activitats culturals, tenim festes majors. És impossible que tinguem, venim d'una festa major en el que, evidentment, el debat que he tingut al carrer és el que exposava l'alcalde Josep Tarín, també. A nosaltres la festa major ens va agafant el primer cap de setmana que encara no hi havia, l'últim cap de setmana que encara no teníem l'activitat d'oci nocturn oberta. I ens va sorprendre, evidentment, el nivell d'acumulació doncs, de les concentracions nocturnes. Però és que també havíem de fer el control d'aforament, el control de seguretat, que ho venim fent des de fa molt de temps, de les activitats i de les festes. I això, evidentment, hi confiem en els professionals del sector privat per treballar conjuntament, cadascú amb les seves competències, amb els cossos de seguretat pública. I cinquè idea, que després hi ha un altre panell, però jo voldria referir-me també molt, molt breument. Escoltin, en tenim molts alcaldes doncs, que, evidentment, estem oberts a les noves tecnologies i estem oberts a que realment hi hagi la flexibilització de l'ordenament jurídic o no, o que ens ho facilitin més, o que ho puguem anar incorporant a poc, que és, evidentment, els mitjans nous tecnològics. A Molins de Rei, els explico l'experiència. Fa un any vam incorporar, no sense veus en contra, vam incorporar una tecnologia tan senzilla com un dron. I vam dotar el cos de la policia local amb un dron per molts motius. En la seva presentació vam convidar
a tots els membres de la Junta de Seguretat Local, Mossos d'Esquadra, però també agents rurals, bombers, servei d'emergències mèdiques. Per què? Home, perquè tenim un municipi que té les seves problemàtiques, evidentment, del nucli urbà, però que és el tercer municipi de l'àrea metropolitana i del parc de Collserola que té més superfície també forestal i que està molt preocupat en època d'estiu de com hem de controlar també o com hem de poder ajudar no només en tasques d'extinció, que esperem que no arribi mai aquell sisè incendi de sisena generació que ens amenaça a tots, però que també, i ho sabem els alcaldes, a vegades tenim problemes de recerca de persones que es perden, evidentment, en la dimensió del nucli urbà. Jo em quedo amb les paraules dels diferents cossos de seguretat als quals els vam oferir aquesta nova eina tecnològica també. És a dir, escolta, no en dubtarem que si ho necessitem, gràcies Molins de Rei per tenir aquesta eina i que estigui també a la nostra accessibilitat. L'altre que encara no ens hem sortit d'eines tecnològiques que és el següent panell. Molts veïns ens ho demanen. Tenim casos d'incivisme. Tenim espais, a vegades foscos, a les nostres ciutats, que són lloc de... Ja no dic que s'utilitza constantment per casos d'incivisme, grafitis, etcètera, etcètera, amb molt cost per les arques públiques, però també són llocs que a vegades creen inseguretat a la ciutadania. Passadissos sota vies, nosaltres tenim una via que ens creua per mig del municipi, per tant tenim dos passos subterranis que la gent ens diu, escolta, i aquí per què no posar una càmera? No? Més enllà de les càmeres també que puguem tenir de controls d'accessos als municipis i que ens permetin control de velocitat també en determinats municipis. Municipi, de nou, que té tres nuclis urbans dins del terme del que és el parc de Collserola. Per tant, estem obligats a fer aquest debat. Estem obligats a tenir una ment en el que puguem incorporar aquestes eines tecnològiques. I estem obligats, evidentment, a qui ha de legislar, a que ens faciliti els ajuntaments aquestes eines perquè en el seu bon ús doncs nosaltres puguem tenir doncs, aquestes reforços per garantir el que és desig de tots, que és la seguretat pública. I una última cosa que, evidentment, doncs, crec que també estic obligat per tancar, igual que deia el reconeixement inicial, que és la preocupació que tenim molts també, que ho detecten també els cossos de seguretat pública, que evidentment ho detecten les responsables també, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya, com és el fet de la, diríem, manca de respecte a l'autoritat que ens ha de garantir la seguretat pública, els aconteixements que hi ha hagut al decurs del mes de setembre, que no són nous, que malauradament han estat segurament més intensos, però que venen des d'allà fa mesos, i és aquest debat que voldríem erradicar de la nostra societat respecte si... Els debats sobre els models tots són bons, però si han d'anar en detriment de la manca d'autoritat del que entre tots li hem cedit a l'ús de la força, a mi m'ensenyen que la democràcia en part és això, és el pacte entre tots perquè el qui està format li cedim la potestat de la força, no anem bé si el eix del debat públic de la seguretat és aquesta manca de respecte a l'autoritat pública. Per tant, gràcies a tots, espero que hagi estat d'utilitat el que és l'exemple d'un municipi de 26.000 habitants a l'àrea metropolitana de Barcelona. Gràcies.